Tot va començar aquí. Una màscara, unes aletes i la Costa Brava. La Posidònia i els peixos del Mediterrani em van donar la benvinguda a un món que em feia respecte i alhora em fascinava. Fins que em vaig treure el certificat de busseig i vaig descobrir de veritat la vida marina. Però des d'aleshores hi ha una pregunta que m'he repetit moltes vegades. Per què bussejo? Entrar a l'aigua i de cop el silenci. Només tu i la teva respiració. La regla número 1 del busseig, respirar. Respirar contínuament. Una respiració que es transforma en un bombolleig hipnòtic que et fa viure al 100% en el present. Tu i la teva respiració. Tu i el teu equip. Tu i el mar. Bussejar és desconnectar, una desconnexió real. També una desconnexió necessària en un món que va a un ritme frenètic i on sovint la simplicitat de sentir la natura és la cura més sana. Bussejant et sents viu, sents que ets part d'això, part de la natura i per moments part del mar. No importa d'on vinguis ni a on vagis, a una barca de busseig sempre trobaràs persones amb una cosa en comú, passió pel mar. Persones que respecten la vida marina i cadascun dels seus elements. Això fa que fàcilment connectin i gaudeixin, i és que plogui o faci un sol bestial, un dia de submarinisme sempre és un bon dia. I bussejar es fa sempre en equip, sempre en companyia. A sota l'aigua som extremadament fràgils i per això una de les regles més importants és que ningú pot quedar sol. Tots som una garantia pels altres i ells per nosaltres. Bussejant fem comunitat. Comunitat per gaudir però també protegir els nostres oceans. El mar, els oceans, la superfície més extensa de la Terra. Un món gairebé desconegut, ja que pràcticament el 95% dels oceans segueix inexplorat. És estrany pensar que coneixem més la Lluna que els nostres oceans. Serà aquesta curiositat per descobrir-los el que em porta a bussejar? El blau infinit amaga coses que en qualsevol moment poden aparèixer i desaparèixer d'igual manera, en el blau. Sempre tens aquell blau infinit, però també el que tenim ben a prop, entre les roques o el corall. Sota l'aigua hi ha milers d'espècies, des de minúsculs nudibranquis a grans coralls o als immensos catxalots.
coses desconegudes i d'altres que encara que les vegis 1000 cops, sempre és impressionant poder-les gaudir 1000 i una vegada més. Perquè sota l'aigua cada dia és diferent. La vida marina és simplement espectacular i protegir-la és protegir-nos. I crec que al final he trobat la resposta. Bussejar és passió. Passió pel mar, per la natura. Una passió compartida i que m'ha portat a descobrir la profunditat del mar i segurament de mi mateix. I tu, per què busseges?